El diumenge 29 de juliol al matí va ser la jornada dels vehicles, la 27a edició de la trobada d'autos i motos antics, la trobada de motos custom i la primera edició de la baixada de carretons de Festa Major. A la baixada, puntuable per al Campionat d'Inèrcia de Catalunya, hi van participar 16 carretons d'aficionats. Tots els participants van realitzar 3 baixades, amb inici al carrer Guilleries i al final al carrer Folch i Torres. Els guanyadors van ser, a la categoria d'aficionats, el primer carretó, el número 14, a Jime. El segon carretó va ser el número 5, als Morruts, i el tercer carretó va ser el número 13, Canet Team. A la categoria de campionat, el primer carretó va ser el número 24, sota el nom de Baja la Rampa. El segon classificat, el carretó número 33, Monster, i el tercer carretó va ser el número 26, Bala Vermella. A la categoria de patins, el primer classificat va ser el número 6, el Marc. El segon participant, el número 1, va ser Massó, i el tercer va ser el participant número 2, Frede. A la categoria pluma, el primer classificat va ser Roger, el segon, Alberto, i va tancar el podi Sadurní amb el bronze. Va ser una jornada intensa i divertida. Ja es posen a punt i es perfeccionen els carretons per l'any vinent. Avui hem fet la primera baixada a Sant Fost. És la Festa Major. Ha sortit bastant bé. Suposo que ha vingut bastanta gent i s'han de millorar algunes cosetes, però esperem que el pròxim any surti encara molt millor. Bueno, al campionat doncs, som un grup de 10 carros, que érem un grup d'amics i vam decidir fer un campionat i aleshores doncs, anem a totes les curses per tota Catalunya i anem fent curses. Anem fent un total de 10-12 curses, també anem a Euskadi. I és això, és per passar l'estona, és l'excusa per juntar-nos els diumenges tots. Hem començat fent la primera baixada de prova, després ens hem remolcat amunt i hem seguit per un... Bueno, hem començat a procedir amb les següents baixades, que són 2 baixades cronometrades, que es cronometren per temps, no és res conjunt, és simplement individual, i el que fa el millor crono és el que guanya la primera posició. Bé, doncs la cursa era molt guapa, la cursa era molt, molt guai, era molta velocitat, adrenalina, bastant de risc, però bé, al final ha anat bé, no ha hagut accidents així greus i tot bé, tot bé.